Pues la veritat és que la plantilla d'inici és una plantilla amb 6 novetats. Ha tocat un any de canvis. S'ha intentat compensar més la plantilla, millorar-la, òbviament, el que hem pogut. S'ha vingut gent jove, també, de bon nivell. És veritat que la pretemporada l'hem tingut una mica regular. Hem fet una plantilla llarga, però tenim dues lesions llargues, o sigui que ens han fet baixar el nivell, perquè són gent de talent i gent consolidada a l'equip. I bueno, encara que la setmana passada un partit molt ajustat, com el d'avui, però el vam guanyar, i avui en un partit molt, molt complicat, molt difícil, amb un equip també que, com el Sant Sadurní, que té moltes cares noves i gent de molt nivell a la categoria, doncs avui no ha pogut ser, no hem estat al nivell, sobretot crec que la segona part hem estat per sota i al final s'han emportat els punts. Nosaltres partíem amb la planificació de plantilla tenint la intenció d'estar a la part alta, a la part 6 i primers, no? Que és, aquest any la categoria és dura, seguim amb els desplaçaments de sempre, Tarragona, Lleida, equips durs, aquest any hem incorporat dos equips a més de Barcelona, llavors un curs de molt nivell, no? És veritat que ara hem de veure on estem, perquè ja et dic, tenim una baixa per tota la temporada pràcticament, encara dos baixes de mes i mig encara, que fan que la plantilla perdi nivell competitiu. Hem de veure si els companys donen pas endavant i a veure on estem. Al final això serà, cada partit serà, crec que, molt igualat, molt dur, i res, a veure, hem d'anar setmana a setmana a fer prediccions, no crec que ens interessi ara mateix.